Quin caire polític tenies el sindicat que tu estaves? El caire polític, diguéssim, que sempre més socialdemòcrata, diguéssim socialista, no? Eren de l'àrea socialista, vull dir, la gent que normalment dirigíem els sindicats i que nos movíem eren més socialistes. La majoria dels sindicalistes eren homes o dones? Llavors hi havia més homes. Però també hi havia bastantes dones. I hi havia dones, sí. De tot. De tot. I hi havia una jerarquia? Bueno, hi havia una executiva que és la que, diguéssim, se reunia per prendre decisions. Sí, sí. I quins eren els diferents càrrecs? Pues hi havia des de secretari general, d'organització, d'acció sindical, de formació, de sectors. Hi havia executives de 9-12 persones. I com triàveu el cap? Doncs hi feia un congrés amb tots els afiliats del sindicat i llavors se feia un congrés i llavors les diferents persones que es presentaven, doncs hi havia una votació i es votava democràticament.